Martín Sáez y de análisis, armonía y fundamentos de composición por el profesor Juan Muñoz Orero, circunstancia esta última que le llevó a estrenar la marcha profesional al Santísimo Cristo de les Ánimes en 2007. Sus primeras investigaciones fueron dirigidas hacia el análisis de la canción estrófica o romance, o su vértice de los gozos, y especialmente sobre la unión entre estas composiciones y las imágenes a las que van dirigidas dichas alabanzas, principalmente las relacionadas con las tallas que fueron labradas en el segundo periodo de la posguerra valenciana. Es autor de los libros Estudios Musicologi als gozos del Santísimo Cristo de les Ánimes, 2006, Los gozos al Santísimo Cristo de la Sed de Galicia, Imagen, Poesía y Música, 2009, Art Sacre, Imatges, Església Parroquial de Sants Reis de la Vila dels Balars de Soleis, 2011, y Tresors del Patrimonio Imatger Moncadi, 2012. Ha participado en programas de televisión destinados a la difusión de la imaginería valenciana, entre ellos en Contes de Radio Televisión Valenciana y al Magazine Mediterráneo de Televisión Popular, en este último en compañía del conocido escultor Ricardo Rico Torno. También ha sido colaborador de la revista de tirada nacional Pasos de Arte y Cultura, además de redactor de varios artículos e informes sobre iconografía y geografía, sobre los dedicados a la Virgen de Loreto de Santa Pola, 2010, San Vicente Ferrer en la iconografía imatgera de Moncada, 2011, un acostament artístico-técnic al voltant de la talla de la Inmaculada Concepció de Foios, 2011, el Santísimo Cristo de la Fe de la Iglesia del Salvador y de Santa Mónica de Valencia, 2012, y monográficos de escultores, imagineros y artesanos religiosos de la etapa apostólica valenciana, entre ellos Francisco López Pardo, Leyenda viva de la artesanía religiosa valenciana, 2009, el imaginero Juan Bernet Serra, 2012, y el ensayo monográfico que hoy presentamos, La imagen de San Vicente Ferrer, medio siglo de presencia en el retablo mayor de la iglesia parroquial de San Honorato de Vinalesa. Bueno, le paso la palabra. Muchas gracias, María Vicenta, por esta bibliografía tan exhaustiva que has preparado. Me queda incluso atónito. Y nada, en primer lugar, darte las gracias porque has promovido esta investigación. Nada sencillo en estos días. Esa sensibilidad que has querido tener con tu familia sobre esa efeméride tan importante, como bien has dicho, y por seguir mi obra como sé que la sigues. Por lo tanto, muchas gracias. Don Antonio, moltes gràcies també pel seu interès per aquesta investigació i sobretot per deixar que la presentem en aquest acte tan marc incomparable com és l'església parroquial de Sant Honorat de Vinalesa. Gràcies a tots, estimat públic, autoritats, familiars, amics, veïns de Vinalesa i d'altres llocs, del poble del voltant, que també hi ha gent d'ací. Per a mi és un honor i un plaer poder presentar aquest treball d'investigació monogràfic dedicat concretament a una talla, la de Sant Vicent Ferrer, que tenim així en el retablo major de l'altar de l'església de Vinalesa, i sobretot perquè és un poble veí. Jo soc fill de la de Soleis i Vinalesa és un poble veí en el qual tinc moltes amistats, d'estudis, de treball, i per tant em trobo com a casa. Jo no voldria allargar-me massa la meva intervenció perquè sempre que es presenta un llibre el millor és que el tinga el públic en les seues mans per a pegar-li una mirada i poder-lo llegir, però sí que m'agradaria un poc parlar de l'estructura que es trobaran vostès. Està estructurat en 4 punts: una presentació, l'origen d'una advocació concreta, la de Sant Vicent de Vinalesa, dades sobre la imatge, iconogràfiques, iconològiques, i per últim he volgut fer un sentit homenatge a l'escultor imatger Efraín Gómez Rondón, que he de dir que gràcies a aquesta investigació uno quan se l'anença en un treball de camp d'aquest tipus ha dirigit moltíssima informació, assentaments de la parròquia, llibres que parlen un poc de la història del poble en qüestió, i realment jo he conegut i he obtingut de les meves mans documentació
ventilació que sí que parlaven d'unes imatges de la parròquia, prebèl·liques, postbèl·liques, però hi ha d'ací 5 imatges que gràcies a aquesta investigació anem a saber o anem a treure per l'anonimat i són totes obres del senyor Efraín Gómez Montón. Una imatge que jo vaig tenir la sort, la fortuna de conèixer-lo, de fer-li 2 entrevistes en l'any 2007, als 9 mesos va faltar, i recordo perfectament anècdotes que em va contar, i que curiós que en un esmorzar que van compartir, perquè era un home, un gran comunicador, un gran defensor de la seva obra, em va dir, jo per així, per un borde, per així tinc 5 talls. 5 talls de vostè per així. Follos o no? Mediana no, no, bola de per ahí. Vinalesa? Vinalesa. Tinc 5 obres. I recordo el dia que quan el Vicenta, en la meva darrera presentació del llibre de Moncada, em va dir, tienes que hacer algo para mi familia, mis abuelos, la efeméride que vamos a celebrar el año que viene, el 2013, porque tú no sabrás por casualidad quién murió la talla San Vicente Ferrer de Vinalesa. Y recuerdo perfectamente que li va dir, crec que sí. I per això, de vegades, la fortuna d'este Carlanzar ha fet que es puguen treure de l'anonimat 5 talles molt venerades, com ara després veurem, d'ací de la parròquia de Vinalesa. Per a mi, endinsant en aquesta investigació, i no pretén parlar massa del llibre, perquè tot el que té el llibre vostè suposa i podrà llegir, sí que m'agradaria centrar-me en un punt en concret, que és l'origen de l'advocació de Sant Vicent Ferrer de Vinalesa. Jo em vaig quedar un poc bocabadat perquè, clar, una imatge que està en el retablo major, en un lloc important dins de la parròquia. Jo pensava, dins de la meva ignorància, quina trajectòria tindrà aquest pare domini universal valencià en el poble de Vinalesa. I he de remuntar-me al segle XIII, envers l'any 1247, estem parlant que Jaume I entra a València el 9 d'octubre de 1238, estem parlant de 9 anys després, Follos es converteix en un dels primers nuclis de poblament cristià de la comarca de l'Horta. Al mateix temps, Albalat dels Sorells, Vinalesa i Meliana s'annexionen com a vicaries perpètues de l'Església Matriu de Follos. Vinalesa es va desmembrar, i la feligresia de Vinalesa ho sap perquè en el vestíbul tenim una sèrie de dades molt importants que ho diuen. En l'any 1472, Vinalesa es desmembra de l'Església Matriu de Follos, però no es constitueix com a parròquia independent fins l'any 1527. I així sí que m'agradaria fer un xicot de parèntesis perquè al segle XVI la centúria del 1500 és molt important per a la història de l'Església i també per a Vinalesa. Entre els anys 1545 i el 1563 es va celebrar el Concili de Trento, Ecumènic Sacrosant General Concili de Trento. I és molt important en això, en el camp d'investigació de la temàtica matxera, perquè en la reunió, la darrera reunió d'aquest Concili de Trento tan important per a l'Església, que va tindre lloc entre els dies 3 i 4 de desembre de 1563, es va parlar sobre les relíquies, les imatges que se tenien que gravar al culte en els llocs de feligresia. Que curiós que 3 anys després, en 1570, el senyor de Vinalesa, Lluís IV, regala la relíquia de Sant Horat a la parròquia. També en aquest mateix 1570 comencen les visites pastorals a la parròquia de Vinalesa. Estic parlant d'uns segles en els quals aquesta església no existeix i es parla d'una capella de petites dimensions que hi havia junt al castell medieval que tenia la vila. En aquests moments es parla de 3 advocacions molt importants en la vila de Vinalesa: Sant Miquel, Sant Antoni Abat o Sant Honorat, els historiadors no ho tenen massa clar, i l'Assumpció de la Mare de Déu. L'Assumpció de la Mare de Déu, fins i tot Martínez Aroy, el gran investigador, diu que probablement podrà ser la primera patrona de la vila. I és prou comú perquè tots sabem que en el segle XIII, quan
quan entren les tropes cristianes, tot allò que van reconquistant, tenim l'exemple de la Seu de València, la catedral, si el dia 9 d'octubre del 1238 entren les tropes de Jaume I a València, al gent de mal dia 10 es bateja a l'advocació de Santa Maria a la catedral valenciana, en temps del primer bisbe de la Reconquista, Francesc de Albalat. En Vinalesa és molt probable que també fue una advocació mariana, perquè no? Pollo Latell, Massa Maria i Latell, tots sabem el l'ordre, la gran devoció mariana cristiana Mare de Roser, de fet a Vinalesa la confraria que remunta a 1694, per tant podria ser. Per tant, aquest segle XVI, com estava comentant-vos, és molt curiós perquè entre el dia 5 de març de 1570 i el dia 23 de novembre de 1921, per tant estem parlant segle XVI, segle XX, 4 segles, es realitzen una sèrie de visites pastorals, que a la mi això tindrà molt assentat, en la parròquia Sestís i els ajuntaments, i arran d'adonar-me, de llegir, d'investigar, aquestes visites pastorals es parla de moltíssimes advocacions. Per nomenar unes quantes: Sant Roc, Sant Sebastià, Sant Joan Baptista, la Mare de la Llet, el Xiquet Jesús, etc. 3 imatges de Sant Honorat, la Mare de Roser. Però, que curiós, que no s'anomena en cap moment cap imatge de Sant Vicent Ferrer. Jo deixo en aquest moment un poc a banda els arxius, els assentaments, els llibres que vaig consultant i començo una sèrie d'entrevistes a persones molt vinculades a la parròquia de Vinalesa. I hi ha una persona concreta que em diu: però tots ja sabut que Sant Vicent Ferrer passa per Vinalesa. Passa per Vinalesa? Sí. Quan anà a Llíria, descansar en Vinalesa i begué aigua del pouet de Sant Vicent de Vinalesa, que encara porta el baptisme. Tire d'aquesta informació i, efectivament, l'any 1410, Sant Vicent Ferrer va a Llíria, perquè s'estaven secant els ponts, i podria ser que aquest fet que la tradició oral ens ha portat fins als nostres dies siga real, siga verídic. Continua la meva investigació, perquè, clar, d'alguna manera tens que tindre rigor en la investigació. La tradició oral és important, sempre que es contraste és important, però la font, la documentació, és més real, és més rigorosa en aquest sentit. I arribats a aquest punt, pense, és possible que després de la reposició del patrimoni imatge, després de l'any 39, de la Guerra Civil Espanyola, aparegui aquesta advocació, tampoc. I així m'agradaria fer un parèntesi perquè què suposa per a la sacre espanyol i concretament valencià la Guerra Civil Espanyola. El trienni vell entre l'any 1939 i el 1936 i 1939. Què suposa? Els historiadors diuen que han hagut 3 episodis lamentables dins de la història d'Espanya que han destruït molt el patrimoni de l'Església. El primer és l'anomenat Guerres Napoleòniques entre l'any 1808 i el 1814. Els historiadors no parlen de Napoleòniques, diuen la francesada, col·loquialment. Les 3 etapes de desamortització de Mendizábal i Espartero, estem parlant també del segle XIX, 1835, 1845, i sobretot el més lamentable de tots, aquesta iconoclàstia que sorgeix en el trienni bèl·lic de 1936 i el 1939. Què ocorreix? Que en la nostra demarcació geogràfica, concretament, pràcticament va desaparèixer tot el patrimoni de l'Església. Només diré 2 dades que fan tremolar, i allà estan els arxius. Més de 3.000 imatges es van destruir en la nostra demarcació geogràfica i més de 500 temples es van profanar, cremar, etc. Què va sorgir a partir de l'any 39? El llavors arquebisbe de València, doctor Prudencio Emilio Alcalde, en setembre del 39
excepcional, única a tota Espanya. Va constituir la Junta Diocesana de Art Sacre. ¿En qué consistía la Junta Diocesana? Era una mena de controlar, de tindre rigor en la reposició del patrimoni que anava sorgint. Per què? Una senzilla raó. Perquè els escultors que s'havien format en les primeres dècades del segle XX a les escoles d'Arts de València, a les escoles superiors de Belles Arts de València, d'alguna manera es van dedicar a moltes disciplines artístiques i a la teva costat només uns quants. No era, considerem, la disciplina que més elegien per als seus estudis. La llaura del marbre, de la pedra, etc. En l'any 39, tots els escultors que prèviament a la guerra havien llaurat marbre, pedra, el gran Carme Vicent, per exemple, el Vicente del Gran Normal i tants altres, es passen a la llaura de la talla imposta. Perquè hi havia tanta feina, tant que reposar. Què dir de la Bisbal de València? Ojo, això se té en compte. I el control va ser molt rigorós. Jo que he tingut accés a aquestes fitxes, a aquest articulat, hi havia que complir 4 normes molt estrictes a l'hora de tallar una nova imatge per al culte. Sol·licitud per part de l'encarregat eclesiàstic, pressupost de l'escultor imatger, esbós de l'escultor imatger d'eixa futura talla, si era de nova creació, esbós, i si era de còpia o imitació, fotografia de l'anterior. I per últim, havia de passar el vistiplau de la comissió d'Art Sacre. Set de les imatges que tenim aquí entre nosaltres, així, en aquesta església parroquial de Sant Rogar, passaren aquest protocol tan rigorós. 7. 3 d'elles entraren quan era regent de la parròquia Enrique Viñals Martínez i 4 quan estava ja Vicente Vergaranes. La primera de totes va ser Santa Bàrbara. Concretament entrà on la petició es va fer Jordi de la fitxa el 30 de gener de 1940. I que curiós l'escultor que la va tallar, José María Herbàs Benet. Curiós per una senzilla raó, perquè era normal, aquí sol·licitaven aquests encàrrecs. A coneguts, m'han parlat de la confraria de Tertúlia que ho fa molt bé, que és molt econòmic. José María Herbàs Benet entra en la parròquia i té 3 imatges en aquesta parròquia, perquè el seu germà, Juan Herbàs Benet, va ser cura regent nací entre l'any 1932 i 1939. De fet, hi ha una fotografia a la sagristia de don Juan Herbàs Benet, que per cert, l'any 1944 va ser anomenat bisbe auxiliar de València. Conjuntament era mà dreta de l'arquebisbe Prudencio Pereira Alcalde. Jo he tingut a les meves mans una fotografia. Era tan important Juan Herbàs Benet en la diòcesi valentina que el dia 15 de maig de 1944 ell està en el moment en què l'arquebisbe València signa que s'ha posat la primera pedra en el seminari de l'Immaculada del Mercat. En aquest acte està Juan Herbàs Benet. Per tant, era normal que José María Herbàs Benet fera o s'encarregara de les primeres imatges. Qui millor que el meu germà que se treballa junt amb ell. La segona que entra l'any 1941, imatge xicoteta, s'enrolada del relicari, que la tenim en la segona capella de la banda de l'Evangeli. I el mateix any, una entra en juny del 41 i l'altra en desembre del 41 per Antonio Ballester Vilaseca. I Antonio Ballester Vilaseca cal escriure-lo en lletres majúscules. Tonino Ballester. No estem parlant d'un imatger que es dedica a la imatgeria, estem parlant d'un escultor dels millors que ha tingut Espanya en el darrer segle XX, que l'any 37 va exposar, en plena guerra civil, en 1937, va exposar en l'exposició internacional de París, conjuntament amb Picasso, Julio González, etc. Per tant, què sorprèn danesa venint de 2 talles d'Antonio Ballester Vilaseca. La tercera obra que entra, la quarta en este cas, seria Sant Fraser d'Assís, també d'Herbàs Benet, la quarta, la Mare de Déu del Carme i Simón, que l'entrega l'escapulari, i l'última, que està registrada en l'arquebisbat, és
la imatge de Sant Josep que tenim així, que és de José Justo. Cal també anomenar la Immaculada, que és de Francisco Frechina Gutiérrez, fill predilecte de Sueca. També està en l'arxiu de l'arquebisbat, perquè la seva iconografia és molt típica, és semblant a la que hi havia a la catedral de València, que era de José Esteve Bonet, el gran mestre del barroc valencià. L'ornamentació, els atributs són molt semblants. Per què són semblants? Perquè la tapa, en altres períodes, perquè la Junta de Sacre va estar constituïda des de l'any 1939 fins al 1955, en el postconcili Vaticà II, s'anul·la, hi ha una entrada d'aire fresc, de noves tendències, en l'art també, per a l'Església, s'acaba la Junta de Sacre, però cal recordar que tingué un apartat molt positiu la Junta del Sacre, però jo també soc crític en la Junta del Sacre, perquè no deixa innovar, no deixa crear. Va estipular molt bé com se devien de fer les imatges, per tant, els escultors saben molt sobre més. Quantes vegades m'han dit a mi, persones entrevistades, escultors, imatgers, venint al taller de l'estampeta, volem que us passa això? No volem res més que això. En tot aquest període, tampoc sabem res de Sant Vicent Ferrer de Villaresa. Ja estem parlant de l'any 1946. Són anys en què està ja de retorn de gent Vicente Lega Gómez, i va ser a partir d'aquesta necessitat imperiosa, ja s'havia més o menys reposat el patrimoni destruït en la Contesa, calia reconstruir el presbiteri, l'altar major. I a l'hora de reconstruir el presbiteri, hi ha que tenir en compte que don Vicente Lerca, per el que m'han contat, i ara està claríssim que és així, va ser una persona que tenia una gran admiració per la composició de l'altar major que hi ha a la Real Basílica de la Mare de Sant Ferran de València. I de fet, si vostès se donen compte, l'altar que tinc a la meva esquena, l'altar major de Villaresa, la composició és semblant. A la dreta Sant Vicent Ferrer, a l'esquerra Sant Vicent Màrtir, coronant el retaule de la Mare de Sant Ferran, i en el centre la imatge titular, com no podia ser d'altra manera, de Sant Honorat, arquebisbe d'Arles. Però és curiós, és molt curiós perquè, clar, jo, en la vista de Villaresa, estos mesos a de començar, què hi havia abans del 36? Com era l'altar? No? Jo no he pogut assabentar-me perquè hi ha molta gent que no ho sap i m'he indagat, perquè jo pensava que, d'alguna manera, igual s'haguera respectat la iconografia que hi havia, la composició que hi havia, sembla ser que no, però no només ha passat en Villaresa, en ningú poble, per exemple, passa exactament igual. No es va respectar el que hi hagué en el seu origen. Per modes, patronats, persones que tenien els eclesiàstics, certes devocions particulars o privilegis, van encanviar les advocacions i així s'ha quedat. En el cas de Villaresa és algo semblant. Què va ocórrer? Que quan Vicent Lerca, que ja té més o menys el patrimoni, perquè primerament se reposa el patrimoni imatger i després se va acabar els presbiteris de les esglésies, segurament per raons econòmiques. Quan fa aquesta elecció, ell està així fins a l'any 61, que és quan entra Antonio Barber Pons, i hi ha fotografies al llibre molt curioses. Recorda una de la família Cai de Gil, la celebració de la boda del senyor Vicente Cai de Gil i la seva esposa Maria Pardo, l'any 62, el 21 del 62, com encara també Sant Jaime de Buscar, i es veu una fotografia que la part de baix de l'altar ja està, les plaques de marbre, perquè la primera pedra va posar el 5 d'octubre de 1956, però no hi ha res més. La imatge de Sant Marc està perquè he pogut localitzar el major investigador que n'hi ha de José María Consuelo Bravo, que és una talla de José María Consuelo Bravo, que aquesta imatge entra en Villaresa l'1 de setembre de 1956. L'1 de setembre. Encara no s'havia posat la primera pedra de l'altar major. Per tant, és la primera imatge que s'ubica en l'Ocasina central. La segona és Sant Vicent Ferrer. I que curiós, novament, jo pregunto, com és possible que l'any 61 pràcticament ja és una etapa ja de postconcili, no n'hi ha aquest rigor en el control
els imatges i escultors tenen més llibertat. Efraín Bermontón, que jo conec molt la seva obra, el vaig conèixer personalment, vaig estar en el taller, em va ensenyar moltíssims esbossos de la seva trajectòria de vida professional, va ser dels que jo denominaria dels pocs que van ser innovadors. Per què? En imatgeria, quan estudies tot el procés de creació d'una imatge, el primer pas és un esbós a llapis, el segon un esbós en argila d'uns 35-40 centímetres, i a partir d'ahí se fan les quadrícules, les proporcions, per atraure